Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem dels llops ja no viuen en els boscos, de la Teresa Saborit, publicat per Pagès Editors. Els 7 relats que apareixen en aquest recull i que van ser premiats amb el Premi 7 Lletres del 2016 ens parlen dels llops dels temps actuals. La maldat que en els contes clàssics està encarnada en un llop de debò apareix aquí amb personatges ben diferents, personatges que ens atemoreixen i que també són ben reals, que ens envolten o dels quals hem sentit parlar. En els relats de la Teresa Saborit, però, hi veiem alguna cosa més que la maldat. De fet, el que veiem és l'altra cara, la que queda amagada per l'horror, la de la por dels personatges que pateixen aquesta maldat, per tant, la de les víctimes. I aquest enfocament és el que els fa vius i el que ens provoca a nosaltres, que els llegim, la mateixa sensació d'ofec i de terror. Hi ha dos elements que, a part de la temàtica, uneix tots aquests relats. Un és que tots estan contats en primera persona, cosa que ens acosta i molt als protagonistes, i l'altre és que està explicat des del punt de vista d'un infant, o d'uns infants, en cada conte un infant diferent. Això porta a pors i sensacions que potser el lector pot sentir com a pròpies. Tot i així, com diu l'autora, junts som més forts que qualsevol llop.